Bon dia. Per segona vegada, l'Ajuntament de Vic fa una consulta veïnal per posar el nom d'1 d'octubre de 2017 a un espai de la ciutat. Durant 15 dies, a partir de dilluns, els veïns de la plaça de l'estació podran votar sí o no a canviar la denominació actual de la plaça i que adopti la de la data del referèndum. En cas que hi hagi una majoria a favor del nou nom i que el ple ho avali, ja es farà efectiu el proper 1 d'octubre. Ho explicarem amb més detall de seguida, abans els altres titulars. Tercer trencament en una setmana al col·lector de salmorres de residus salins de les mines del Bages, ara a Sant Vicenç de Castellet. L'ACA ha encetat els tràmits per construir-ne un de nou que ha de substituir l'actual. El tren nocturn que pujava 8 de Vic a Ripoll admetrà passatgers a partir del 3 de setembre i pararà a Manlleu, Torelló i Sant Quirze. S'atén així una de les reivindicacions del col·lectiu d'usuaris perquè no ens fotin el tren. La trobada de bateries de Manresa celebra el 10è aniversari. Diumenge, un concert aplegarà un centenar de bateries que tocaran al costat de Gossos, Femi Fortuny o Arnau Tordera. Dasha Raj o Patrick Russell encapçalen el cartell del Paral·lel Festival, la cita amb la música electrònica Guardiola de Berguedà. En la tercera edició, el festival canvia d'ubicació i manté l'aposta per la qualitat. Després de descartar posar el nom de 1 d'octubre al carrer Virrei Avilés perquè els veïns ho van rebutjar, l'Ajuntament de Vic va crear una comissió amb entitats i partits amb l'objectiu de valorar quin altre espai de la ciutat podia passar a denominar-se amb la data del referèndum. L'opció que ha pres més força és la de la plaça de l'estació i ara l'Ajuntament ho posa a votació dels veïns. A les portes dels blocs de pisos de la plaça de l'estació, l'Ajuntament hi ha penjat cartells com aquest, en què explica el procés que s'ha encetat amb la participació d'entitats de la ciutat i els partits independentistes del consistori per posar el nom d'1 d'octubre de 2017 en un espai de Vic. La proposta de la comissió és que sigui aquesta plaça la que adopti com a denominació la data del referèndum. Els veïns han rebut una carta informativa on també hi consten els tràmits i els costos que els pot suposar el canvi de nom. A la carta que els hem fet arribar els hem fet tota una llista dels documents on pot haver-hi algun cost associat o alguna feina a fer o algun tràmit, que molts d'ells no tenen cost, i també els brindem l'oportunitat d'anar a l'Oficina d'Atenció Ciutadana, que els explicaran amb més detall. Entre dilluns vinent i el 9 de setembre, propietaris i veïns empadronats de més de 18 anys podran votar en l'enquesta que obrirà l'Ajuntament, dipositant a l'Oficina de Turisme la butlleta que se'ls ha facilitat. Si la proposta tira endavant, la inauguració es faria coincidir amb el proper 1 d'octubre. I el percentatge és important, doncs, a favor. Ho passaríem a la comissió informativa del dia 6, que encara no haurà acabat la votació, però començàvem a informar, perquè pogués anar al ple del dia 17 de setembre, i en cas de tot fos positiu, l'1 d'octubre ens es podria ja commemorar i fer, diguem-ne, un acte a la plaça per ja ens anomenar la plaça 1 d'octubre 2017. A principis d'estiu, l'equip de govern va fer una enquesta per posar el nom d'1 d'octubre de 2017 al carrer Virrei Avilés, tal com proposava Capgirem Vic, un canvi que els veïns no van voler. L'opció de la plaça de l'estació és la primera que ha abordat la comissió de partits i entitats, on també s'havia plantejat que la data del referèndum donés nom a la plaça Major o a l'esplanada de davant de l'edifici del Sucre. El president de la Generalitat, Quim Torra, i la consellera de la Presidència, Elsa Artadi, s'han reunit aquest matí amb els 7 líders catalans presos al centre penitenciari de Lledoners, a Sant Joan de Vilatorrada. L'arribada s'ha produït minuts abans de les 9 del matí. Aquesta és una de les nombroses visites que reben els presos catalans, que dilluns es van reunir amb l'alcalde de Sabadell, Matías Serracant. Presos polítics a l'Espanya contemporània, l'exposició de Santiago Sierra censurada a la Fira Arco de Madrid es podrà veure a Vic a partir de l'1 de setembre. Els 24 retrats de presos polítics compartiran espais amb dues mostres més relacionades amb la llibertat d'expressió. Després de ser retirada de la Fira Arco de Madrid, l'empresari Tacho Benet va adquirir l'exposició de Santiago Sierra i la va exposar al Museu de Lleida, en una inauguració marcada per la protesta contra l'aleshores alcalde de la ciutat i president del PSC, Àngel Ros, i el mes de juny es va exhibir també al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona.
A partir de l'1 de setembre es podrà veure Vic. Són 24 fotografies de persones que estan preses per qüestions polítiques, entre les quals, tot i tenir els rostres pixelats, s'hi reconeixen membres de l'anterior govern català, com Oriol Junqueras, o l'exlíder de l'ANC, Jordi Sánchez. Però no tots són presos polítics catalans. També hi ha fotos dels joves del Sasso o altres represaliats, com els titellaires de Madrid. Les imatges són en blanc i negre i no desvelen la identitat de cada persona, tot i que un text explicatiu permet identificar de qui es tracta. A Osona s'exposaran a l'ACVIC en una iniciativa conjunta amb l'Ajuntament de la Ciutat i AC, Associació per les Arts Contemporànies. La mostra compartirà espai amb dues propostes més. Des del groc, una sèrie de pintures de Marià Dinarès, fonamentades en el color groc iniciades fa uns mesos i contagiades simbòlicament pel moment sociopolític actual, i Mantra del Record, un mosaic de Quim Moya, elaborat a partir de dibuixos dels polítics catalans, fets a diari mentre segueixen privats de llibertat. Una veïna de Manresa de 27 anys ha mort en un accident de moto a les Filipines. El sinistre s'hauria produït dilluns a l'illa de Siquijor, on la jove estava de vacances. El Ministeri d'Exteriors i els corresponents consulats ja treballen en la repatriació del cos. Canviem de qüestió. Nou incident al col·lector de salmorres, pel qual els residus salins de les mines del Bages van fins al mar. L'ACA ha confirmat un vessament diumenge a Sant Vicenç de Castellet. El col·lector de salmorra ha registrat un nou vessament, aquesta vegada a Sant Vicenç de Castellet, el diumenge a la tarda dins del nucli urbà, en concret al subsòl d'un tram de l'avinguda Secretari Canal. Així ho ha confirmat l'Agència Catalana de l'Aigua, propietària de la canonada. Al mateix temps, l'ACA ha assegurat que no s'ha observat cap afectació al medi ambient, ja que el vessament va tenir lloc a l'interior del nucli urbà. Soriguer, l'empresa concessionària del manteniment, preveu tenir resolta la incidència en el termini més breu possible. Aquest és el tercer trencament en una setmana que pateix el col·lector de salmorra. La setmana passada consten dos vessaments al municipi d'Olesa de Montserrat, dimarts i dijous, molt propers l'un de l'altre. Aquesta situació, però, no és anòmala i, de fet, s'ha repetit en altres ocasions al llarg d'aquest estiu. Entre principis de juliol i agost, el ramal del Cardener va patir diverses afectacions, tant de trencament com de sobreeiximent de la instal·lació. El primer episodi es va produir el 16 de juliol al terme municipal de Súria. Posteriorment n'hi van haver tres de consecutius en diferents dies a Sant Mateu de Bages i posteriorment a Sant Salvador de Torroella i Valls de Torroella, també en terme de Sant Mateu. El projecte d'urbanització del Pla Especial Fàbrica Nova a Manresa ja comença a tirar endavant. La renovació total de la via de Sant Ignasi fins a la carretera del Pont ha passat els primers tràmits i està en exposició pública. S'haurà d'adjudicar i fins i tot podria començar les obres dins d'aquest any. Aquest projecte ha rebut el vistiplau de l'última Junta de Govern local, que també ha aprovat el projecte modificat dels nous accessos al Museu Comarcal després de 6 mesos amb les obres aturades. Pel que fa al Pla Especial de la Fàbrica Nova, la primera fase de les obres d'urbanització compta amb un pressupost de 3,3 milions d'euros que permetran la transformació completa d'un total de més de 13.000 metres quadrats de sòl públic, en concret de la via Sant Ignasi, la plaça del Remei i l'avinguda Bertran i Serra, a banda de la modificació de la façana principal de la Fàbrica Nova. L'actuació busca millorar l'estructura viària, incrementar l'espai per als vianants i dignificar l'espai públic, per exemple, modificant el traçat de l'avinguda Bertran i Serra perquè connecti directament amb Sant Joan d'en Coll. També s'urbanitzarà d'una forma definitiva la petita rotonda de la plaça del Remei, que es va construir de manera provisional quan es va començar tot el procés de la Bona Vista. A més, s'eixamplarà les voreres de la via Sant Ignasi per millorar la qualitat de l'espai públic. Criteria Caixa, com a propietària de la major part de la Fàbrica Nova, assumirà el 80% del cost del projecte, uns 2,8 milions. La resta, mig milió, serà a càrrec de l'Ajuntament i de contribucions especials dels veïns de la zona. L'Ajuntament, a principis de setembre, té la intenció de realitzar una sessió informativa per tal d'explicar aquest projecte al veïnat de la via de Sant Ignasi, així com el de la plaça del Remei i de l'avinguda Bertran i Serra. El penúltim tren que surt al vespre de Barcelona en direcció cap a Vic, a 9:15 de la nit, serà hàbil també fins a Ripoll a partir del 3 de setembre. Aquesta era una reclamació del col·lectiu perquè no ens fotin el tren, ja que el comboi ja circulava de nit entre Vic i Ripoll, però fora de servei i sense passatgers.
Al febrer de l'any passat, Renfe ampliava el servei de la línia R3 amb un tren que surt de Ripoll a 5:45 del matí i que permet ser a Barcelona abans de les 8. El comboi és el mateix que la nit abans ha dut els passatgers de Barcelona a Vic i que surt de Plaça Catalunya a 4:30 de 10 de la nit. Un cop acaba el servei, continua 8 fins a Ripoll. Que aquest darrer trajecte fos operatiu era una de les reclamacions del col·lectiu d'usuaris perquè no ens fotin el tren, que havien batejat el tren nocturn amb el nom de Fantasma. Hi havia un tren, que és el que havíem aconseguit que ara baixés més d'hora al matí, per tant poguéssim arribar abans de les 8 a Barcelona al matí, doncs aquest tren als vespres, sorprenentment, arribava a Vic, buidava de passatgers i pujava a 8 fins a Ripoll. Vam dir-los per activa i per passiva que ens semblava una estupidesa i en la darrera reunió que vam fer amb en Ricard Font, que ara ja no hi és, i amb la nova directora de Renfe, se'ns va dir que seria molt probable que això se solucionés. Finalment, la reivindicació tingut resposta i Renfe ha anunciat que el tren estarà operatiu entre Vic i Ripoll a partir del 3 de setembre. Sortirà de la capital d'Osona quan faltin 3 minuts per les 11 i arribarà a Ripoll al cap de mitja hora després de fer parada a Manlleu, Torelló i Sant Quirze de Besora. Perquè no ens fotin el tren, celebra la mesura, però prepara una mobilització per finals d'octubre per reclamar una millor racionalització d'horaris, mentre que esperen que comencin les obres dels desdoblaments parcials. Taradell ha arrencat aquesta setmana la Festa Major amb algun dels plats forts del programa. Ahir al vespre es va fer el pregó a càrrec de la taradellenca Maria Antònia Rovira i seguidament es va proclamar la pubilla 2018-2019 Laia Camproví. Ball de gegants, foto de família i una entrada solemne al Centre Cultural Costa i Font. Així arribaven la pubilla 2017, Teresa Linin, i l'hereu 2018, Aleix Comas, acompanyats de la comitiva de l'Ajuntament, a l'acte de celebració del pregó de la Festa Major de Taradell. Un pregó que enguany es va fer a càrrec de Maria Antònia Rovira, propietària de la històrica botiga de regals de Taradell, Can Busquets, que va tancar les portes recentment. He tancat la porta de l'última botiga de les que us he esmentat al començament. El petit comerç ha canviat molt de pressa i va agafant un caire molt diferent. Feliçment, hi ha llocs que ha començat a apostar una altra vegada per la botiga del costat de casa. I cregueu que això és apostar per la vida. Després del pregó, l'alcalde de Taradell, Lluís Verdaguer, va aprofitar per reivindicar la llibertat dels presos i exiliats polítics en el seu Parlament. Creiem que és de justícia que en aquest pregó de la Festa Major dediquem uns minuts a tota aquesta gent que està o ben presonada o bé a l'exili. Per això, la Cobla Lluïsos ens acompanyarà tocant la Santa Espina i acompanyats d'unes imatges en record i en memòria de tota aquesta gent que alguns d'ells, com sabeu, han estat a Taradell, ens han acompanyat i us puc ben assegurar que de delinqüents no en tenen res. L'acte del pregó es va aprofitar també per proclamar la pubilla de Taradell 2018, que com a resultat de la votació de 40 entitats del municipi es va anomenar Laia Camproví. La Festa Major continua fins al 2 de setembre amb altres activitats destacades com la baixada de carretons o la festa d'en Tocassons. A Gironella, la Festa Major acabava ahir amb èxit de públic i participants a tots els actes programats. El punt final hi va posar la tradicional cantada d'havaneres. El grup d'havaneres empordanès Els Cremats van protagonitzar ahir a la nit la cantada d'havaneres que tradicionalment tanca els actes de la Festa Major de Gironella. La plaça de la Vila, plena de gom a gom, va vibrar a ritme mariner per acomiadar 5 dies de Festa Major. El balanç de la festa ha estat molt positiu, amb ple absolut en els concerts programats i una alta participació tant a la Festa Major Infantil com a la Festa Jove. L'aposta pels concerts de tarda vespre ha estat molt ben rebuda, per bé que la pluja va igualir alguns actes el cap de setmana passat. En el comiat de la Festa Major, l'alcalde de Gironella, David Font, va voler agrair a vilatans i vilatanes la seva participació i especialment al personal de l'Ajuntament, de les entitats i voluntaris que han fet possible que tot rullés. Tot allò que fem durant aquesta Festa Major és perquè tots vosaltres en pugueu gaudir i que en gaudiu no és altra cosa que ompliu, com avui, totes les cadires que hi ha en aquesta plaça i alguns que segurament, malauradament, us haureu d'estar drets per sentir aquestes magnífiques havaneres. Però com us deia, moltes gràcies per ser-hi, moltes gràcies també a tota la gent que ha fet possible aquesta Festa Major. Pel que fa a la cantada d'havaneres i amb un públic entregat, els Cremats van fer un repàs als seus treballs i van interpretar algunes de les peces clàssiques que no poden faltar en cap recital d'havaneres. A la mitja part, el públic va poder gaudir d'un bon rom cremat, que va venir molt bé per la fresca que aquelles hores feia a la plaça de la Vila. En acabar la cantada, un majestuós castell de focs va posar el punt i final definitiu a una gran Festa Major a Gironella.
i on la festa major encara ha de començar és a Centelles, on ahir es va presentar el programa. La festa començarà el 29 d'agost i s'allargarà durant 5 dies fins al 2 de setembre. Hi ha algunes novetats, com la festa Guatequimbe o un escape room popular. Durant 5 intensos dies, Centelles s'omplirà de tot tipus d'activitats, tant per petits com per grans. I és que el proper 29 d'agost arrenca la Festa Major i ho fa, com sempre, en honor a Sant Llop, que es celebra el dia 1 de setembre. A banda dels actes més tradicionals de la festa, com el concert i el ball de Festa Major, les havaneres o la tòmbola, aquest any s'ha inclòs algunes novetats del programa. Com a innovació, aquest any doncs hi ha la masterclass i ball de salsa, que ho fem el dimecres, després del pregó. Llavors també en el sopar, després del sopar, doncs, vindrà Antoni Albà per explicar-nos o per deleitar-nos l'espectacle Audiència i Real, que això serà el dijous. Llavors també tenim els Guatequimbe, que són un grup de jovent, que ens fan doncs, un guateque a la plaça, que ve l'orquestra Maribel. I també hi haurà un joc d'investigació en grup, un Skype Room. El pregó anirà a càrrec de la centellenca Ariadna Masó, actualment resident a Londres, i es farà el dimecres a les 8 del vespre al Teatre Casal Francesc Macià. Aquest espai també servirà perquè el grup teatral El Triquet presenti el seu musical El Malson, que es podrà veure durant els dies 31 d'agost i 1 i 2 de setembre. Els joves també podran gaudir de diverses activitats, com el ja consolidat Futbol Fang, la Festa Holi o el Bici Aigua. I durant les nits, la Riera Blanca acollirà festes d'un estil musical diferent cada dia, com el Centella Jamaican Beats, complirà l'espai de música reggae el 29 d'agost, l'Encolomada, en punk rock el 30 d'agost, o el White Fest, que tancarà les festes de nit l'1 de setembre. La colla castellera Tirallongues de Manresa no afluixa el ritme i encara menys si és festa major. I estan d'aniversari, fan 25 anys. Els celebren amb un seguit d'actes, entre els quals exposicions i, evidentment, una jornada castellera. Un quart de segle ple d'emocions, d'experiències personals viscudes i, sobretot, de castells, molts castells. Durant aquests 25 anys, molta gent ha passat per la colla. Molta gent té o ha tingut una camisa tirallonga que, en definitiva, forma part del patrimoni de l'entitat. Una entitat que, justament, els ciutadans van poder conèixer de prop en el tradicional assaig a la fresca que va tenir lloc a la plaça Sant Domènec de Manresa dins el calendari de Festa Major. A l'assaig de la fresca normalment el fem per intentar acostar els castells a la gent de Manresa, perquè clar, sempre estem tancats dintre el local i portar un assaig de dintre un local de com es prepara tota una actuació a fora, vulguis o no, creiem que és bastant interessant perquè la gent pugui saber què es cou, no?, allà dins. L'assaig va reunir desenes de persones. En aquest cas es van fer diferents pilars i algun castell. Amb motiu del 25è aniversari de l'entitat s'han programat dues exposicions a l'Auditori de la Plana de l'Hom i una exhibició de la Tríada de Torres Humanes. La inauguració de les dues exposicions serà el proper dissabte, dia 25, a 11:45 del migdia. Com és tradicional en la Festa Major, el dissabte es farà el tradicional cercavila pels diferents carrers i places de Manresa. Abans, però, a 17:45 de la tarda a la plaça Major, hi haurà la Tronada Manresana, on la colla castellera també participarà, enguany amb els Falcons de Barcelona i la Muixaranga de Torrent, la Torrentina. Tampoc faltarà la Diada Castellera de Festa Major. Serà el diumenge a les 12 del migdia a la Plana de l'Hom amb els castellers de Terrassa, els bordegassos de Vilanova i la pròpia colla castellera Tirallongues. La plaça de l'Escola de la Vall d'An va acollir diumenge la sisena trobada de puntaires, amb més de 130 participants vingudes d'arreu del país. La trobada marca l'inici oficiós de la Festa Major, la que tradicionalment marca el final de l'estiu festiu al Berguedà. L'antic municipi de la Vall d'An ho té tot a punt per l'inici oficial de la Festa Major aquesta setmana. El començament oficiós es va fer diumenge passat, a la sisena trobada de puntaires a la plaça de l'Escola. Prop de 140 puntaires es van trobar per intercanviar tècniques, treballs i retrobar-se. Per aprendre a fer punta de coixí es pot començar a qualsevol edat, com ho demostra la Montserrat Caral, que a punt de fer els 90 és tota una apassionada de les puntes. Perquè passa una cosa que jo no en tenia, però jo com que era teixidora ja sabia que els fils tenien d'anar rectes i no podien travessar. I llavors resulta que el buixet que tomba és la trama, i el quin venia recte era l'ordit. I ho vaig entendre d'aquesta manera jo, eh? La trobada de puntaires de la Vall d'An és la reunió de referència que es fa al Berguedà i una de les més concorregudes de la Catalunya Central.
L'art de fer puntes de coixí es manté viu de generació en generació, per bé que encara és un ofici majoritàriament femení. Moltes joves d'edat ensenyen durant la trobada la tècnica de la punta de coixí a les seves netes, algunes de les quals continuaran aquesta labor més com a afició que com a ofici, tot i que encara avui es fan encàrrecs per aixovars, vestits i tota mena de parament de la llar. Durant tota la setmana, si passegen per la cèntrica zona de Crist Rei de Manresa, es trobaran amb unes bateries que podran tocar. És una de les accions de promoció d'aquest instrument que culminaran diumenge amb un macroconcert en el marc de la Festa Major Manresana i en el qual prop d'un centenar de bateries acompanyaran a grups i músics reconeguts com Gossos, Gerard Quintana o Arnau Tordera. Una altra de les efemèrides de la Festa Major de Manresa d'enguany és el desè aniversari de la trobada de bateries que ho ha volgut celebrar sense estar-se de res. Per això, enguany van tenir el somni de fer la trobada en un espai ple de gent i acompanyats d'amics de renom. I aquest somni s'ha fet realitat. Diumenge que ve, després del Castell de Focs al Parc de l'Agulla, prop d'un centenar de bateries tocaran a l'uníson en una actuació que compartiran amb noms com Gossos, Gerard Quintana, Pemi Fortuny, Arnau Tordera o Xavi de la Iglesia. Tots venen sols, excepte els Gossos, i Zapping faran, a part de dos temes ells, faran de recolzament aquests artistes. Tot i això, aquesta gran festa no els fa deixar de sortir al carrer, com ho han fet aquests darrers 10 anys, tot i que amb canvi d'ubicació, amb un format més petit i passant a la plaça de Crist Rei. Un format que s'anirà repetint al llarg de la setmana i que a més té un component solidari. Volíem estar 10 anys al carrer, ensenyant els nostres instruments, fent el que fem, i l'excusa perfecta era doncs, ser solidaris i bueno, ja ho veus, de moment funciona. Són només tres bateries, però la cua de quitxalla i no tan xics per tocar-la i l'expectació que generaven ja indica que aquest instrument, flagell de molts veïns, és un dels que més afició desperta entre els amants del rock. El Paral·lel Festival de Música Electrònica de Guardiola de Berguedà estrenarà enguany nova ubicació. La zona del Jou acollirà del 31 d'agost al 2 de setembre la tercera edició d'un esdeveniment que atrau centenars de persones vingudes d'arreu del món. Els propers 31 d'agost i 1 i 2 de setembre, la zona del Jou, a l'extrem sud-oest de Guardiola de Berguedà, acollirà la tercera edició del Paral·lel Festival de Música Electrònica, després de dues edicions a Cal Companyó, a l'extrem nord-oriental del municipi. El nostre desig era quedar-nos al municipi per les bones relacions que tenim amb l'alcalde i perquè des del primer moment ens hem sentit molt, molt benvinguts, no? Des del territori, el festival s'ha viscut aquests darrers anys molt positivament per l'oportunitat de tancar a l'alça la temporada d'estiu, tant pel que fa als allotjaments com en la restauració. I per això es valora molt positivament que els organitzadors del festival apostin per continuar a Guardiola. Els últims anys estem molt contents que qualsevol activitat que fomenti la cultura, que aposti per la visió del nostre municipi, estem encantats. També explicar, i una cosa que ens ha demanat molta gent, que el primer any hi havia certs dubtes perquè estàvem vinculats amb una altra activitat que hi havia hagut a la comarca, totes aquestes pors s'han dissipat completament. De cara a l'evolució del festival, des de l'organització no es vol trencar el model de certamen de qualitat i continuen en la seva política de conjugar entorn natural, cartell de luxe en els concerts i venda limitada d'entrades per minimitzar l'impacte. En aquest sentit, enguany es repartiran bosses d'escombraries amb les entrades per facilitar la recollida selectiva de residus i es cobrarà una taxa mediambiental per vehicle. Així arribem al final. Gràcies per ser-hi i esperem retrobar-los demà. Que vagi molt bé. Boires matinals cap a punts de la Catalunya central, com en aquesta imatge des de la comarca d'Osona o també a la Conca de Tremp. Això sí, amb el pas de les hores s'anaven aixecant.
Hola, benvinguts a l'Espai del Temps en una jornada de dimecres que ha estat en conjunt força tranquil·la a tot el Principat, això sí, amb aquestes boires a punts de l'interior de Catalunya que ràpidament s'anaven trencant. Però tot plegat ho veiem millor amb la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat, amb aquests núvols que baixos que s'anaven trencant i amb el pas de les hores de cara al migdia creixien nous núvols d'evolució al Pirineu, Prepirineu i també a punts del Peritoral. Uns núvols que s'espera que de cara a la tarda vagin a més i puguin deixar xàfecs i tempestes a qualsevol punt de la meitat nord de Catalunya i també fins i tot cap a punts de Ponent, on localment, sobretot cap al Pirineu, aniran acompanyats de tempesta i fins i tot de calamarsa. Amb tot, la temperatura màxima no experimentarà grans canvis, per tant, valors entre els 30 i els 35 graus a tot el Principat. És per aquesta intensitat de precipitació on es podran superar els 20 mil·límetres en tan sols 30 minuts que sabem és un avís que afecta les comarques marcades en color groc, comarques del Pirineu, Prepirineu i també de Ponent. I de cara a demà al matí la jornada començarà força tranquil·la, això sí, amb algunes boires matinals cap a la Cerdanya i cap a punts de l'extrem sud del Principat i amb una temperatura mínima que no experimentarà grans canvis, valors al voltant dels 20 a 24 graus al litoral i més baixos cap a l'interior. De cara a la tarda, novament creixeran nuvolades que afectaran a qualsevol punt de muntanya de la meitat nord del Principat i també fins i tot a punts del peritoral central i sud del país on podran deixar xàfecs localment d'intensitat moderada, sobretot cap a la meitat est de Catalunya, on localment també aniran acompanyats de tempesta i fins i tot de calamarsa. I és per això que continuarà vigent l'avís per intensitat de pluja a les comarques de la Catalunya central i de l'interior del quadrant nord-est. I de cara als propers dies, el més destacat serà la inestabilitat de cara a divendres, que quedarà reduïda a punts del quadrant nord-est, i dissabte i diumenge aquesta inestabilitat anirà menys amb una temperatura a la baixa. I de moment és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.